La cova amb la Verge Maria, Sant Josep i el nen Jesús, els Reis Mags d'Orient, els pastors i, per descomptat, la figura del caganer són alguns dels personatges que formen part del pessebre que adorna des d'aquest dimarts l'Ajuntament de Vandellòs. I és que els alumnes de 5è i 6è de primària del CEIP Valdelors han fet, com marca la tradició de cada any, el pessebre que podem trobar durant els dies de Nadal a l'entrada de l'edifici. Tots aquests personatges que recorden l'origen del Nadal estan ubicats sota un terra de sorra i molsa i en el marc d'un paisatge muntanyós i hivernal. Els alumnes, amb l'ajuda dels seus professors, han cuidat tots els detalls, els camins per on passen els Reis Mags i els pastors, les muntanyes i sobretot el paisatge ben nevat, símbol d'aquesta estació de l'any. L'altra seu del consistori municipal, la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant, també té el seu pessebre a l'entrada de l'edifici, així els veïns que passin per allà podran contagiar-se de l'esperit nadalenc. El pessebre de la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant ha estat fet i instal·lat per la brigada municipal. Però l'esperit nadalenc del municipi no s'acaba aquí, ja que des de fa uns dies els principals carrers dels pobles del terme estan engalanats amb les tradicionals llums de Nadal. L'Ajuntament ha invertit aquest any més de 8.000 euros en la il·luminació nadalenca del municipi. Per nuclis, l'Hospitalet de l'Infant aquest any compta amb menys carrers il·luminats. Per exemple, no s'han il·luminat els carrers Berenguer IV, part del carrer de l'Estació, i a la Via Augusta s'ha reduït la il·luminació considerablement. Mas Riudoms, Mas Boquera i l'Almadrava, en canvi, han conservat la mateixa il·luminació que l'any passat i els seus carrers ja llueixen els tradicionals elements nadalencs. Per últim, a Vandellòs, la il·luminació de Nadal presenta dues novetats, les llums del campanar de l'església i de la façana de l'Ajuntament.